Hola, bona tarda. Ara? Sí? Va. Bé, bona tarda. Ens trobem avui aquí per presentar el llibre Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i acció, del doctor Lluís Duran Solà. Benvingut, doctor. Benvinguts també a tots els que ens esteu avui acompanyant. Benvinguts a regidors. Benvinguts els clavaris de la Reial Congregació de la Sang, benvinguts els presidents d'Òmnium, Priorat i Baix Camp. Hola, Emili, benvingut. Benvinguts també el primer mossèn Sadó i mossèn Serra. Molt benvinguts. Bé, benvinguts tots. Mireu, avui l'acte el conduirà la Rosa Maria Codines, companya meva de feina, inspectora d'Educació, i ens acompanya també a la taula el Manuel Martí Carrasco, net de Carrasco i Formiguera. Jo em limitaré a presentar a la Rosa Maria Codines, i ella ja se n'encarregarà de presentar a la resta de components a la taula. I sí que us vull dir que la Rosa Maria, ella ha dedicat tota la seva vida a l'ensenyament i a la defensa de la llengua catalana. Però una defensa apassionada, lluitadora, quan te parla et fa així i està claríssim que allò ha d'anar a missa. Va començar l'any 83 com a mestra Vimbodí. L'any 84 ja va ser directora de l'ESER Montsant Serra de Prades, des de l'escola Doctor Pinyol i Aiguader de Cornudella. Amb aquest càrrec de directora hi va estar 8 anys. Però la van fitxar, aquesta força, aquesta militància per la llengua, el Departament d'Educació la va clitxar ràpid i la va fitxar pel SEDEC. El SEDEC era el Servei d'Ensenyament del Català. Era un servei que tenia la finalitat d'assessorar a les escoles en l'ensenyament del català. Va ser el SEDEC el principal impulsor del programa d'immersió lingüística. No es podia entendre en aquell moment de la nostra història. Es vivia la llengua amb una consciència lingüística que a vegades ara enlorem. No? Els mestres tenien aquesta consciència de que per ells passava la responsabilitat i el futur del país a través de l'aprenentatge de la llengua. I la Rosa Maria estava allí al SEDEC trepitjant totes les escoles amb el cotxe amunt i avall, defensant i explicant el programa d'immersió lingüística. L'any 2002 va entrar a formar part de la Inspecció de Tarragona. Fa 20 anys que és inspectora i la mateixa passió que posa per la defensa de la llengua la posa en la seva feina. Jo quan veig que m'entra al despatx i diu «Mira, Patrícia, m'has d'ajudar?», ja dic «Bueno, he de dir que sí, segur, és que ja no cal dir que me l'escolti, perquè pobre de mi si no l'ajudés». Sempre vol ajudar a tothom, sempre està disposada a lluitar per totes aquelles causes que ella considera justa. Potser per això ha estat presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès durant 10 anys. Era fàcil veure-la amb les manifestacions, amb un micròfon a la mà, agafant una pancarta, plantada davant de determinades seus, sempre la primera. El despatx sí, però al carrer també. Ella és militant i defensora de les seves conviccions amb una força inherent a la seva personalitat. L'any 22, el gener, va plegar del càrrec com a presidenta d'Òmnium Cultural del Tarragonès per formar part de la Junta Nacional d'Òmnium, perquè en aquell moment el president Cuixart la va reclamar. Està aquí avui per presentar aquest llibre, com dèiem, Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i acció. Tots sabem que Manuel Carrasco i Formiguera va viure i treballar per una Catalunya independent i socialment justa. I justament per això, pels seus ideals, el van sentenciar i va morir fusellat. Però això ens ho explicaran la Rosa Maria Codines i els components a la taula. Quan vulguis. Bé, bona tarda. Patrícia, s'agraeix la presentació. Encantada de ser aquí a Reus. Reus és casa meva, també. I bé, i un honor poder presentar aquí al Círcul aquest llibre, no? Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i acció. Abans, però, voldria fer una salutació i un agraïment
en primer lloc a la Patrícia, com a presidenta d'aquí del Círcol, al Manuel Carrasco, que ens acompanya a la taula, que és net de Carrasco i Formiguera, per tant, també ja ens vam veure en una altra presentació i després, si de cas, cedeixo la paraula a posteriori. I a l'autor i a l'amic Lluís Duran, el doctor Lluís Duran, que també és l'autor i és qui m'ha fet confiança. Agrair molt sincerament a les persones que acompanyeu aquí en aquest acte i vull posar en valor el senyor Prió, que ha vingut, ha tingut a bé venir i li vull agrair molt, als regidors i les regidores que són aquí, al mossèn Serra, que també ha tingut bé d'estar amb nosaltres, evidentment els que van ser companys d'Òmnium del Baix Camp i del Priorat, que ha vingut l'Agustí i l'Emili, fa goig veure companys, i mireu, unes gràcies de ser-hi aquí als meus amics i amigues que sou aquí, que en sou molts, que us veig, us veig a tots i a cadascun, i us agraeixo molt que hagueu vingut per la confiança de ser-hi i fer companyia amb aquest acte. Bé, doncs, amics, amigues que sou aquí, membres de la taula, també familiars, que no he nomenat, però que sou aquí entre nosaltres, a tots, bon vespre a tothom. Els diré, doncs, que em sento molt honorada per la confiança que m'ha donat el meu bon amic i doctor Lluís Duran, per tal de fer la presentació del seu llibre Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i Acció, i fer-lo aquí, a Reus, al Círcol. Quan m'ho va proposar, em va sorprendre, atès que malgrat ser historiadora de titulació, amb la meva titulació que ho soc, no he desenvolupat mai aquesta tasca acadèmica. Ell va insistir, i com que sabia que estava molt a prop del personatge per un interès personal meu, va dir que li agradaria molt que li presentés aquest llibre. Per tant, Lluís, una vegada més, ho reitero, moltíssimes gràcies per aquesta confiança. Bé, en Lluís Duran és nascut a Barcelona. Va presentar la seva tesi de llicenciatura al nacionalisme radical català entre la monarquia i la república. El 1995 es va doctorar amb la tesi Catalanisme i Societat Civil, l'Associació Protectora d'Ensenyança Catalana, 1930-1936. Sempre, els seus treballs de recerca se centren en els processos cívics i culturals del catalanisme. De les seves publicacions en voldria destacar unes quantes. Enric Prat de la Riba, 1870-1917, Pensar i construir. Una Catalunya per al futur, articles que ofereixen visions complementàries de la personalitat d'Enric Prat de la Riba. Una breu història del catalanisme, 2 volums. Un altre, Intel·ligència i caràcter, Palestra i la formació dels joves 1928-1939. Palestra, una organització nacional de la joventut catalana. Va ser una proposta associativa original del seu temps. Ell l'ha estudiat. Un altre molt bonic, molt preciós i que dona moltíssima informació, Pàtria i Escola. El 1902 naixia l'Associació Protectora d'Ensenyança Catalana, que a partir del 1918 assoleix un creixement imparable que arriba, malgrat els entrebancs que comportà la dictadura de Primo de Rivera, fins a l'adveniment de la Guerra Civil. Aquest llibre és tota aquesta trajectòria. A través d'aquestes obres tan importants, podem dir que és un gran historiador del catalanisme polític i social. Amb totes les seves publicacions, estudis i articles, la seva aportació a la història en lletres majúscules ha estat i continua sent de màxima importància. Rigor, serietat i, sobretot, passió per fer arribar a les seves investigacions i anàlisis, fer-les arribar a les persones que volen ser coneixedores d'on som ara mateix i per què som aquí.
Som, i no ho hem d'oblidar mai, perquè altres ens han precedit en la lluita per poder esdevenir un dia un poble lliure. Amb en Lluís, doncs, ens uneix l'estima per Catalunya, la nostra pàtria, per l'escola i per la llengua. He tingut la gran sort de coincidir amb ell a la Junta d'Òmnium Nacional. Durant aquest temps hem establert moltes complicitats i hem compartit l'anàlisi de la realitat actual de la nostra nació a través de tasques i reflexions a l'entorn de la situació de la llengua i del país, i que no deixa de ser les línies bàsiques d'una entitat tan gran i important com és Òmnium Cultural. Hem compartit, sobretot, el principi que ens mou, que és que sense llengua no tenim país, i també la lluita per una pedagogia catalana i en català. I sempre diem que no hem de defallir i hem de seguir treballant des de tots els àmbits i des de tots els fronts possibles. Eh, Lluís? I els vull dir també que el fet de presentar aquest llibre de la figura de Manuel Carrasco i Formiguera m'aboca a la meva mare, i els explicaré el perquè. L'avi parlava a casa amb les seves filles de la persona d'en Carrasco, i la mare em va traspassar aquest interès. Es va comprar el llibre de l'Hilari Reguer i la va emocionar molt la seva trajectòria humana i política i aquell final tan tràgic. Sempre esmentava que la seva filla petita, la Maria Rosa, ni el va conèixer, i que en el moment del seu afusellament portava a la butxaca la sabateta d'aquesta filla seva. La mare sempre deia que era un catalanista bo, de cor, que era honest i que actuava fidel a les seves idees, que li va tocar viure uns moments convulsos i difícils, com ella, a qui li varen robar la joventut. Després, en saber que Josep Benet, que era de Cervera, capital de la Segarra, comarca molt veïna a la nostra, havia publicat Manuel Carrasco i Formiguera afusellat, aquest llibre també va entrar a la nostra biblioteca. Per tant, quan encara poca gent en parlava, a casa ja coneixíem la vàlua de Manuel Carrasco i Formiguera i el consideràvem un dels grans patriotes del nostre país. Així doncs, en Lluís Duran s'ha enfrontat a través d'aquest treball gegant, aquest que teniu aquí, gegantíssim, al pensament i a l'acció de Manuel Carrasco i Formiguera. Tenim a les nostres mans, i Catalunya té, a partir de la publicació d'aquest llibre, en el seu patrimoni, una obra completa, magna i ingent del que suposa la grandesa del personatge. En Lluís li han calgut 10 anys d'estudi, 10 anys de cerca investigadora, de consulta amb els documents, d'hores i hores de treball que coronen estudis anteriors i, sobretot, el que ha fet és una gran recerca. Ha fet una obra extraordinària. Al llarg de tot el llibre hom s'adona que en Lluís Duran ha volgut donar tota la veu a Manuel Carrasco i Formiguera. Faltava tot això per comprovar d'on sortia aquesta persona important i alhora incòmoda. Simone Weil diu que és molt difícil fer conèixer Carrasco per ser idealista independentista, ja que en aquell moment ningú en parlava. Sí, era un home incòmode aleshores i ho va ser força temps després. El 1939 comença el nostre genocidi cultural, com l'anomena el gran Josep Benet, i de mica en mica es va fent forta, molt lentament, la figura d'en Carrasco. Amb tot, en Lluís, en aquest llibre, ha posat a la llum aquest pensament i aquesta acció de Manuel Carrasco i Formiguera, ja que amb ell sí que es compleix, atenció, sí que es compleix, que són els fets i les actituds allò que justifiquen les idees.
Catalunya ja disposava de biografies molt ben acurades, molt ben fetes, les de l'Eduard Cardona, el Josep Maria Figueres, l'Hilari Raguer, que he esmentat, i el Josep Benet. Però no hi havia, no hi era, i calia fer-ho, el seu pensament i la seva acció política. I doncs és precisament aquest motiu el fet de no haver-hi estudis a l'entorn del seu pensament i la seva trajectòria política que es disposa a fer aquest treball gegantí. 800 pàgines. I és a través d'elles que ens vol explicar el fons, el seu pensament, la seva acció al país de Manuel Carrasco i Formiguera. Quan hom s'enfronta a la lectura del llibre i el ressegueix, ressegueix la seva biografia política, es pot dir que amb Carrasco i Formiguera els fets que va dur a terme i les actituds per enfrontar-se a situacions complicades i difícils han justificat les seves idees. Si em permeten, igualet que ara. S'hi constata que la seva personalitat gira a l'entorn de 6 eixos. Catalanista, lluitador per la llengua catalana, republicà original, demòcrata, lluitador per la sobirania catalana, independentista, home de dret, sobretot home de dret, catòlic amb catolicisme social. Però, per damunt de tot, Carrasco és un home íntegre. Aquesta característica seva ho engloba tot. Encara que davant segons quines situacions que li toca viure, li comporti també trencar-ho tot. Aquesta afirmació es fa evident i es justifica pels compromisos que adquireix al llarg de la seva dedicació política. Catalanista, la pàtria dels catalans, diu, és Catalunya. Lema constant i permanent. Afirmació nacional constant. Un concepte que per a ell li marca tota la seva trajectòria i que és indubtable la ressonància del pensament polític que li arriba de Prat de la Riba. Carrasco actua com a dinamitzador del moviment catalanista, però no li dona un matís elitista ni acadèmic, no. I Carrasco hi afegeix amb la voluntat dels ciutadans i la consciència en la configuració de la nació. Per tant, com que diu amb la voluntat dels ciutadans, principi democràtic de voluntat popular. Té la llengua molt clara, claríssima. Lluita constant per la llengua catalana. Ja quan entra com a regidor a l'Ajuntament de Barcelona, el primer acte que fa és anar a l'homenatge de l'Ateneu Empordanès que es fa a Víctor Català. Defensa del dret català. S'obre una campanya en la qual es comencen a rebre adhesions d'arreu del país en un manifest en el que s'hi valora el dret com a element configurador i la defensa del Codi Civil Català. Pel nostre dret, per Catalunya. Així doncs, com a primera activitat consistorial, va ajudar a estructurar aquesta activitat de denúncia a favor del dret català. Presenta una proposició sobre la normalització de l'ús del català a l'administració municipal i, conseqüent com era, decideixen, dins de la seva família, enraonar en català. Ell, que era fill de pare castellano parlant i el qual havia mort quan ja era infant, amb una família que havia emprat el castellà per aquesta influència del pare i en el qual, tot d'un plegat, els germans, per iniciativa seva, decideixen enraonar en català. Al juliol del 1920, des de les pàgines de La Veu de Catalunya, s'ha fet una campanya pels rètols de català, en català, de llengua catalana, en l'àmbit comercial i industrial. Carrasco ho amplia a altres camps. Petició a les Corts, de l'oficialitat del català i l'establiment de l'ensenyament en català a les escoles municipals. I constaven la Baixeres, la Farigola, Milà i Fontanals, Ramon Llull, la Pere Vila, entre moltes d'altres. La tasca de catalanització a la vida municipal és constant durant el seu mandat de 2 anys i mig. A l'Ajuntament es concreta en el requisit de conèixer el català
per a 4 places que es convoquen de mecanògraf. Es dona l'alta com a soci de l'entitat difusora de l'ús del català arreu dels països catalans, Nostra Parla. Es treballa a partir d'aquí de catalanitzar la vida municipal, de tirar endavant amb la retolació de les plaques dels carrers, defensa de l'ús de la llengua catalana en motiu de visites a l'Ajuntament com la d'un membre de la Cambra de Representació de Puerto Rico. Parlaran la llengua nacional en atenció al senyor Coll. Aleshores Carrasco replica, parli com vulgui, però no té cap necessitat de menysprear la llengua catalana. Una frase a ressaltar de Carrasco i que resumeix molt bé la seva postura. Diu, la nostra catalanitat és un fervor del nostre cor. Tots els germans que tenim, els nostres companys de lluita, són adversaris, no enemics. Carrasco té 3 càrrecs públics durant la seva vida. Regidor de l'Ajuntament de Barcelona i el 15 de gener de l'any 31 és nomenat conseller de Sanitat, Beneficència i Higiene de la Generalitat de Catalunya. I el 28 de juny del 1931, diputat a Corts Espanyoles per Girona. Així doncs, com a polític a escala local, quan esdevé regidor de l'Ajuntament de Barcelona, es preocupa molt, moltíssim per la seva ciutat. Primer aquí, a casa seva. Fomenta el catalanisme popular, lluita perquè Barcelona sigui molt rellevant i una ciutat supermoderna i que pugui disposar del Prat com un gran aeroport. Historiador i analista nacional de Catalunya i també estatal. Ressaltarem la gran feinada que fa el Pacte de Sant Sebastià. Carrasco va ser el protagonista principal d'aquest pacte. Allí s'hi concreta la caiguda de la monarquia i fa una demanda del reconeixement d'autogovern per Catalunya. Amb el Pacte de Sant Sebastià, Carrasco passa a ser un polític de primer nivell, superprimer nivell, conegut per tothom de l'Estat espanyol i consolida el seu reconeixement Catalunya endins, més enllà del patriota que havia estat recentment represaliat. Ell pensa que l'autodeterminació de Catalunya, avui l'autodeterminació està acceptada com a concepte, als anys 30 no era així. Per tant, hem d'entendre persona agosarada i més avançada del que és el corrent de l'època per usar aquest terme d'autodeterminació. Deia, els nostres aliats són la sinceritat, el respecte de les realitats, l'amor a la veritat, el pregon desig d'arribar a una solució conciliatòria. Desitgem que aquestes siguin armes suficients per lluitar contra l'esperit de persecució i intolerància i contra els procediments de desassimilació forçada. Ho reivindica, centrat especialment en la recerca de l'entesa, en la bona voluntat i en el que avui en diríem, en paraules de l'autor, del Lluís, transparència, claretat i confiança mútua. Carrasco és un regidor vigilat per l'exèrcit i per les forces de seguretat espanyoles, constantment vigilat. Mantenia un paper crític cap a l'estament militar. Vol marcar una línia d'actuació catalanista conseqüent. I això, ho sabem, li passa factura. És un polític honest. Diu el mateix aquí, a Catalunya, que allà, a l'Estat. Té dimensió internacional. Està al cas de les coses que passen. Al costat d'Irlanda i conseqüent com era, està a favor de l'alliberament dels pobles. Diu, fixeu-vos, diu, nacions en lluita, semblants a la que ells proposaven a favor d'Irlanda i no han volgut deixar d'aprofitar l'ocasió per manifestar que aquí hi havia nacionalitats que veurien amb simpatia que la nació irlandesa assolís la victòria en la secular lluita que està sostenint en pro de la seva llibertat, la seva independència. Tant, ja feia els símils. Com a cristià que era,
considera que la doctrina social de l'Església ha de ser la punta de llança per ajudar els que més ho necessiten. Per tant, també, catòlic republicà basat en la justícia social. Defensa de la dignitat de la persona. Defensa dels drets dels catòlics. Un cop més, s'emmiralla amb Enric Prat de la Riba, polític amb profundes conviccions cristianes. Carrasco fa ostentació sovint de la seva fe catòlica, però encara més, de caràcter de patriota. El seu coratge es veu molt bé a les Corts Espanyoles quan els seus amics l'acusen per part de progressistes i li tiren encara que està a prop de l'Església. Ell, en veritat, el que defensa és un estat laic. Segons ens diu Lluís Duran, Carrasco i els homes d'Unió Democràtica de Catalunya quedaran al vell mig d'aquest conflicte catòlic no sectari, col·laboradors amb tothom, lleials amb un poble que vol república i llibertat per Catalunya. Com titula Francesc Canosa en el seu llibre sobre els homes d'Unió Democràtica, es trobaran entre el sabre, militars, i la bomba, revolucionaris radicals. Ho he dit abans, gran home de dret. El fet de ser home de dret ajuda i molt a tota la seva actuació al Pacte de Sant Sebastià. El seu llibre El Pacte de Sant Sebastià escriu en voluntat de notari per informar a tota la ciutadania de Catalunya. No hi havia en aquell moment els mitjans de comunicació que hi ha avui. Ell es troba allà al pacte i pensa que allò que allà viu ho ha d'explicar. I aleshores actua com a notari i elabora aquest document, no?, per tal de que Catalunya s'assabenti del que està passant, el que va passar allà. Considera l'evolució del dret un element de progrés de les nacions, ja que no és només el seu cicle vital el que ens marca el desenvolupament, sinó que, com deia Prat de la Riba, recolza en les normes jurídiques que representen l'avenç característic de la civilització en el seu triomf contra el salvatgisme. Considera que els nous instruments i l'evolució del dret han de permetre obrir el cor i veure si podem lligar-nos tal com som, sense alteracions, sense bifurcacions monstruoses de la nostra ànima. Segons Carrasco, per a Catalunya, amb la possible caiguda de la monarquia, s'obre una nova etapa i unes noves possibilitats per resoldre el que ell diu el plet català, i posa, però, una consideració bàsica. En Lluís ens ho reprodueix, del llibre d'en Carrasco, el del Pacte de Sant Sebastià. Diu, que ningú no s'espanti, doncs, si volem dir que, com sempre, cal entendre el problema de Catalunya com un problema nacional, com un problema estatal, i que aquest problema es pot resoldre únicament a base del principi d'autodeterminació, o sigui, que han de ser els catalans amb llur voluntat lliure els definidors de l'esdevenidor de Catalunya. I deia que fins que no es resolgui el plet català, no estarien segures la república i la pàtria. Aquesta situació transitòria no és cap fi. Diu que cal un principi dinàmic, que amb el coneixement de la catalanitat per un procés de consciència nacional es pugui assolir la sobirania plena. Diu, quan sapiguem tots que som catalans, sabrem que Catalunya és una nació que ha d'aspirar a la llibertat que per dret li pertoca. I quan els catalans, en la seva majoria, vulguin de debò la llibertat de Catalunya, Catalunya serà lliure. I quan en Francesc Macià proclama la República Catalana, Carrasco fa precisions jurídiques molt encertades. I encara estem aquí, volent aspirar a la llibertat de Catalunya. Encara hi som. Podem dir, doncs, un cop hem fet lectura del llibre de Pensament i Acció de Manuel Carrasco i Formiguera, que va íntimament lligat amb el polític catalanista de cor i de fets, cristià i republicà, i una figura històrica
que va ser present en els grans esdeveniments de Catalunya entre 1930 i 1936. Durant aquest temps, va lluitar per crear una línia política que fos alternativa a la Lliga. És un polític de prestigi, amb molt de prestigi. El president Francesc Macià li dona plena confiança i l'estima molt. En el pacte de Sant Sebastià, el 17 d'agost de 1930, va voler, com ja he fet esment abans, posar les bases per a una entesa republicana, ja que va tenir una aportació decisiva en la reunió de totes les forces republicanes i antimonàrquiques espanyoles. I va treballar fermament perquè Catalunya, perquè entre Catalunya i l'Estat espanyol es reconegués l'autodeterminació de Catalunya. També va ser un dels principals suports del projecte de l'Estatut de Núria de 1932. I fidel als seus principis, es va quedar sol al Congrés defensant la integritat del text. Sempre va voler oferir una alternativa des del nacionalisme radical, el republicanisme i un cristianisme compromès amb els canvis socials, circumscrit en una situació complexa per raó del seu compromís religiós i el compromís amb el seu país, que el porta a defensar-ne, al final, la independència. Amic dels nacionalistes bascos, insistí que aquest procés s'havia de fer des d'unes condicions específiques de progrés cultural i econòmic, període previ d'autonomia i pau civil interior. Carrasco és empresonat dues vegades i acaba al mateix lloc, al penal de Burgos. La primera, durant la dictadura de Primo de Rivera, per la causa d'una publicació d'uns dibuixos quan treballava a la revista satírica L'Estevet. Però el Carrasco que ens trobem dramàtic és el Carrasco de la guerra. Molts varen marxar. Carrasco no se'n va anar. Havia de defensar l'Església i la República. I finalment és amenaçat i perseguit. Un altre cop entre el sabre i la bomba. Després del cop d'estat d'una part de l'exèrcit, el març del 1937, torna a ser empresonat i el 28 d'agost de 1937, a Burgos, se li fa el Consell de Guerra. El seu comportament fou digne, coratjós i serè davant del tribunal. En la seva persona, més que un home, es jutjarà el catalanisme. Davant del Consell de Guerra hi posa coratge i molta integritat. Lluís Companys agafa part d'aquest coratge al seu Consell de Guerra. Va ser assassinat bastants mesos després de ser detingut. Molt fort. Dirigent catòlic assassinat per un moviment rebel que es vantava de ser una croada catòlica. La guerra va ser un desastre. La van provocar els militars que es van sollevar contra el règim legítim de la Segona República. Cap partit no ha demanat mai perdó. El partit que surt de la Guerra Civil de manera més pura és Unió Democràtica de Catalunya. Va tenir una actitud durant la guerra admirable i varen ser els primers que varen lluitar contra la dictadura. Quan tornen, molts exiliats es fan d'Unió Democràtica. Com molt bé va dir el doctor Josep Maria Soler i Sabater a Barcelona a la presentació d'aquest mateix llibre, diu: a la trajectòria d'Unió Democràtica no hem de fer cas d'aquests quatre frívols darrers. La part final de la seva història no val la pena. Molta poca ètica i moral dels seus dirigents. I encara cal demanar perdó i reconèixer humilment per què no hem sabut ser. Gran estudi, amics i amigues, extraordinari, del bon amic Lluís Duran. Jo els diré que mentre l'anava llegint aquesta obra no podia deixar de fer paral·lelismes en la situació que ens toca viure avui. No hem avançat tant. Som
allà on érem. Les mateixes lluites, ja que encara maldem per recuperar la llengua, lluitem pels mateixos anhels de llibertat de Catalunya per la seva independència. Patim la mateixa repressió. I per acabar, no puc deixar de dir i agrair a l'amic i doctor Lluís Duran per haver fet aquesta gran aportació a la historiografia de Catalunya, posant llum a una persona única com a patriota i defensor de les llibertats de Catalunya i del qual, en molts països en els quals ens hi volem emmirallar, esdevindria segur un referent important com a poble. I acabaré amb les darreres paraules de Carrasco abans de ser fusellat a Burgos, aquell fatídic 9 de juliol de 1938. Acabava de complir 48 anys. Va dir: "Visca Catalunya lliure, Jesús, Jesús." Moltes gràcies per la seva atenció. Sí, passo la paraula al net del senyor Carrasco, Manuel Carrasco, i tancarà l'acte el Lluís, autor. Bona tarda, senyora Patrícia Terradellas, senyora Rosa Maria Codines, doctor Lluís Duran, benvolguts amics tots. En efecte, no em dic Manuel Carrasco, em dic Manuel Martí Carrasco. Soc net d'en Manuel Carrasco i Formiguera i estic acompanyat de tres cosins, l'Anna Costa Carrasco, la Mai Carrasco Llobet i el Marc Carrasco Nualar. Soc el net número 8 de 43 nets que va tenir l'avi i us dic benvolguts amics perquè la vostra presència en aquest acte demostra l'estima a la persona de l'avi i el que representa, que agraïm molt de cor. No em correspon intervenir ara per comentar el llibre ni el seu contingut, cosa que ja ha fet la Rosa Maria d'una forma molt extensa i exhaustiva, ni que també ens ajudarà el Lluís en aquest sentit. Jo intervinc per explicar-vos en tot cas l'origen del llibre i en aquest sentit indicar-vos que en el pròleg del llibre El cristià Carrasco i Formiguera del pare Hilari Reguer, monjo de Montserrat, editat per Publicacions de l'Abadia de Montserrat a l'any 1989, el bisbe Joan Carrera, bisbe auxiliar de Barcelona, escrivia: "Així com dels grans escriptors en coneixem el pensament i sovint n'ignorem la biografia detallada, amb homes com Carrasco ens passa el contrari. Tothom en coneix els fets cabdals i en el nostre cas sobretot el testimoni suprem de la seva immolació, però només o molt sumàriament ens sabria explicar el pensament que guia la seva vida. Això comporta el perill d'empobrir el contingut del seu missatge, capaç de portar al nostre treball de cada dia no solament l'estímul del seu exemple, sinó idees, dades, suggeriments, experiència i interpel·lació. Si un dia el pare Reguer ens oferís aplegats en un volum els textos essencials de Carrasco i Formiguera, coronaria la tasca tan important que ja ha emprès al presentar-nos-el per dins." En aquest mateix llibre, entre altres textos, es reprodueix la conferència del pare Hilari Reguer donada a l'abril de 1988 a Lleida sobre la doctrina nacionalista de l'avi. I en aquesta conferència l'Hilari també deia: "La trajectòria política rectilínia de Carrasco i les seves preses de posició davant els problemes que afecten el país no són pas reaccions viscerals i reflexives, sinó que responen a un pensament profund, coherent, avalat, això sí, amb una generositat total fins a la mort. Valdria la pena recopilar i editar conjuntament els principals textos i documents bastant nombrosos en els quals Carrasco va formular el seu pensament i estudiar-lo sistemàticament." Van ser, doncs, aquestes dues proposicions que, per completar les biografies publicades fins aleshores pel mateix Hilari,
per en Josep Benet, l'Eduard Cardona i en Josep Maria Figueres, com se'ns ha indicat ja, les que em van impulsar a demanar en Lluís Donant, doctor en Història Contemporània i especialista en la història del catalanisme social i polític, que atengués aquestes dues propostes i desenvolupés el que ja havia estudiat i presentat en un article titulat El pensament nacionalista de Manuel Carrasco i Formiguera, un cristià demòcrata per la República Catalana, que va aparèixer el febrer del 2014 en el butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Afortunadament, en Lluís va acceptar la proposta i després d'una feinada ingent remenant premsa del temps i altres fonts, avui tenim la satisfacció de tenir aquest extens i rigorós estudi de més de 700 pàgines que contribueix, com demanava el bisbe Carrera, a coronar els estudis anteriors, que complau molt a la família, que identificats en primer lloc amb la nostra àvia, la Pilar Azamar Puig de la Vellcasa, que sempre va encoratjar a l'avi a persistir en els seus ideals i també seguint els passos dels nostres pares que ens en van transmetre la memòria, maldem per mantenir viu el seu record de la seva vida exemplar. Gràcies als historiadors que he mencionat i ara gràcies a en Lluís Durant, hem conegut millor l'avi com a polític, cristià, catalanista radical, demòcrata sincer, republicà convençut, defensor d'una política social avançada i compromès permanentment amb el país i disposat als màxims sacrificis. Però és gràcies a la família que els nets hem après que era un home bo, valent, honrat, pare amorós i enamorat follament de la família i del país. La seva personalitat ens ha modelat i ens empenya en el desig de ser fidels al seu llegat. Amb aquesta finalitat donem suport sempre que se'ns demana i podem a totes aquelles iniciatives dedicades a la seva persona i a la seva obra. Recentment hem estrenat una pàgina web amb el seu nom on presentem la seva figura i informem de les accions que s'organitzen a la seva memòria i que us convido a visitar. Ara també voldria donar alguns agraïments, a part d'explicar-vos l'origen del llibre. A més dels ja expressats a les persones que m'acompanyen a la taula i al círcul de Reus que ha convocat aquest acte, vull agrair en primer lloc i molt especialment a l'autor del llibre, el doctor i amic Lluís Durant, que no solament va respondre de seguida a la proposta, sinó que ha mantingut tossudament el seu esforç d'investigació i redacció del llibre durant més de 10 anys, amb un resultat que, com he dit, valorem molt positivament per les noves aportacions que hi trobem per profunditzar en el coneixement del pensament i de l'obra de l'avi. Com diu el president Torra en el pròleg del llibre, només els que es dediquen a aquesta feina saben l'esforç i les hores que exigeix fer un llibre del rigor i de l'extensió del que presentem. Gràcies també, Lluís, per cedir a l'arxiu familiar tota la nombrosa documentació que has reunit en aquests anys i que són el fonament del teu estudi. Sens dubte, aquesta documentació enriqueix notablement el fons documental de l'arxiu Carrasco i Formiguera i podrà ser consultat en endavant per aquells que hi estiguin interessats. En segon lloc, volem manifestar el nostre agraïment al president Quim Torra, que també sense pensar-s'ho un minut ens va respondre afirmativament a la petició d'escriure el pròleg. Amb les seves evocacions ens emociona i amb les seves consideracions ens estimula a endinsar-nos en la lectura del llibre, que ha de ser forçosament lenta. Volem agrair també a Edicions Viena del grup Enciclopèdia Catalana l'acolliment favorable de la proposta de l'edició i especialment al seu director, l'Enric Viladot, que ens acompanya i que amb el seu entusiasme i professionalitat ha contribuït decididament a resoldre totes les necessitats i a fer possible en molt poc temps que el llibre sigui una realitat i faci el goig que fa. També vull agrair als membres d'una comissió que vam constituir els últims temps per donar l'impuls definitiu al projecte,
Els seus membres, sempre disposats a reunir-se i a suggerir millores i solucions, han fet possible l'aparició del llibre. En aquest sentit, també el meu agraïment per la Marta, l'Albert, el Toni, el Xavier i en Marc. També vull mostrar el nostre agraïment a totes les persones que han contribuït amb les seves aportacions als costos del projecte, a les institucions que apareixen en el llibre i les que no hi consten, així com a les nombroses persones individuals que van respondre generosament a la nostra crida. El seu ajut ha estat decisiu i, en la meva opinió, demostra un cop més que tot és possible quan hi ha una voluntat decidida i un esforç col·lectiu. Per acabar, comentar-vos que, contestant a l'autor que s'ho pregunta en la introducció del llibre, com veureu, que pensem que en aquest llibre, on qui ens parla, i aquesta és la novetat, no és l'autor, sinó és el propi Carrasco, apassionat, crític, persistent i fidel a les seves conviccions, creiem que en Lluís Duran ha complert amb èxit l'encàrrec que li varen fer i que contribueix a donar compliment a aquelles dues proposicions, la del bisbe Carrera i del nostre mai prou estimat Hilari Raguer, a què feia referència a l'inici de la meva intervenció. I crec que amb la seva lectura atenta podrem, com ells demanaven, conèixer millor la figura de l'avi, no solament per dins i en els fets cabdals de la seva vida, alguns dels quals ens ha recordat ara la Rosa Maria, sinó també en el pensament que guia tota la seva vida i que penso que, sens dubte, per la seva vigència encara avui, ens pot ajudar a guiar la nostra. Gràcies de nou a tots vostès per la seva presència i també per la seva atenció. Ara té la paraula Lluís Duran, doctor Lluís Duran. Gràcies, Rosa Maria. Gràcies, presidenta. Manel, familiars, mossens, Xavier Ferrer, veterano d'històries i company d'ofici, Imma. Som a la setmana de Sant Josep. Dissabte, a mitja tarda, crema, faré la crema, llet, sucre, canyella, llimona, midó. I què faré? Principalment és el que em costa més. Deixataré els rovells amb el sucre, ben finet. I ara la meva comesa serà aquesta. Després de la documentadíssima i proactiva, com a bona mestra, intervenció de la Rosa Maria i el context general que ens ha donat de l'evolució de l'obra en Manel, em toca a mi una miqueta deixatar l'obra. Dic perquè aquest llibre ens cal, no perquè l'hagi fet jo, no, perquè jo he estat, en certa manera, una eina. I deixatar-la vol dir donar els instruments indispensables perquè vostès es fixin en el llibre o, més encara, recuperin la memòria d'un home important per a la nostra nació, Manuel Carrasco i Formiguera. Però abans, ara, si parléssim informàticament, posaré dues barres i vull fer una reflexió prèvia al llibre, però adreçada en aquesta ciutat i a les companyes de la meva dreta que m'acompanyen. Reus, si algun dia haguéssim d'establir la capital originària de l'escola catalana, seria Reus. I per què ho dic, això? Perquè aquí s'hi van reunir, quan feia una bona temperatura, els abrandats patriotes de la Unió Catalanista en la seva segona assemblea, l'any 1893. Un mestre aranyenc, que es deia Francesc Flors i Calcat, va fer una proposta. Va demanar que el catalanisme en conjunt creés un patronat d'escoles catalanes. Era el primer cop que en una congregació de persones influents pel futur del catalanisme es plantejava aquesta eina de difusió massiva d'aquest instrument de construcció nacional que ha estat la nostra escola, l'escola catalana. I això va passar aquí a Reus. Per tant, em penso que té una primogenitura Reus en la idea
i la difusió de l'escola catalana. No diré una altra cosa, que l'any 1914 el procediment final per implantar-lo no es va fer a Reus, es va fer a una altra capital de la província, a uns quants quilòmetres d'aquí, que ara no recordo, no cal, d'acord? Deixem-ho així. Però bé, la primogenitura queda clara, d'acord? Estem d'acord amb això. Però bé, ara començarem a deixatar el llibre. I deixatar el llibre vol dir, a mi en primer lloc, destacar una coincidència que es produeix en aquest llibre. Carrasco és el principal propagandista de la Unió Democràtica de Catalunya. I la família i els amics, nosaltres, anem recuperant aquest redescobriment del territori com va fer ell fa uns quants anys enrere. I Carrasco va veure també la il·lusió de fer Catalunya lliure i de veure Catalunya oprimida. No sé si estem fent un recorregut semblant, però a vegades s'hi assembla força, aquest recorregut vital de la llibertat a la foscor. Són dos capteniments, dues circumstàncies que ara ens apleguen a tots nosaltres, en circumstàncies semblants, però justament diferents, amb un final diferent que el seu molt més gloriós i martirial. Però si els hi hagués de dir, els dos capteniments principals en clau política de Manuel Carrasco i Formiera, jo en destacaria ara, per anar deixatant, per entendre'ns, per donar titulars, per donar idees clares, concises, una idea important per un polític, sempre. La reflexió al voltant del canvi polític, social i econòmic. Anar situant la seva reflexió i la seva proposta política en funció dels canvis que estan donant en la societat. No la repetició d'una consigna o d'un dogma, sinó adequar la idea al canvi. I això, en els anys de la República, ja els puc assegurar que a dreta i a esquerra no era el més freqüent. I una altra idea que em penso que sí que ens és útil, tant com aquesta, en la nostra Catalunya, de principi del segle XXI. Això ho explicitava molt Carrasco d'una manera reiterativa. La consciència nacional ha d'anar vinculada indefectiblement a la voluntat col·lectiva. Deslligar-los fa que la feina sigui eixorca. La voluntat col·lectiva es pot esbarriar i la consciència nacional es pot convertir en una repetició sense horitzó. Carrasco tenia clar que els objectius eren un de sol. I si aquests són els dos capteniments fonamentals del procedir polític de Carrasco, les dues principals aportacions, molt sintetitzades, les que ens han deixat pel futur, són per mi la reivindicació del dret a l'autodeterminació dels pobles, no com un principi genèric, sinó anant-ho a aplicar i proposar-lo en el lloc on es decidia el futur d'Espanya. L'agost, el 9 d'agost de 1930, a Donosti, en la reunió decisòria que havia de posar tots els mecanismes civils, però també militars, per acabar amb la monarquia. Allà es va plantejar, ell va plantejar, que el futur d'una república espanyola havia de ser reconèixer la sobirania de Catalunya amb igualtat de tracte amb la resta de l'Estat. Una relació paritària entre dues nacions, ai las. I una altra aposta important és la seva proposta política, també molt original. Un catalanisme radical, ha dit en Manel, però una proposta socialment i democràticament profunda a partir dels principis de l'Evangeli i la doctrina social de l'Església. I aquesta és una originalitat que hem de reconèixer que als anys 30 és molt original, francament. Aquest, doncs, podríem dir, serien els dos, el principal capteniment, les dues principals idees. I amb quin home? Quin home fa aquestes propostes? Els que hem tingut la joia de conèixer Raimon Galí, Albert Manent, Josep Benet, Pere Carbonell, vèiem persones que amb camisa i corbata, d'una manera permanent i constant, d'un posat reflexiu, moderat, tranquil, els guiava una passió interior constant, servir al seu poble. I em penso que aquest també és el capteniment
que marca la vida de Carrasco, un home moderat en la forma, ponderat a les expressions, lleial en la vida política i educat en les formes, però amb una passió interior de voler portar Catalunya a la llibertat. Un home de dret, és evident, també tota la seva estructura política, és la seva originalitat principal, és des de considerar-se deixeble d'un altre home de dret com és Enric Prat de la Riba, voler resoldre amb aquest instrument el plet de les relacions entre Catalunya i Espanya. Però també, és cert, un home conscient del perill. Sap el pa que s'hi dona. I l'any 21 ja ell ja diu que un dels riscs de les seves propostes polítiques pot ser, tal com va ser, caure davant del piquet d'execució. Altres amics seus van, podríem dir, afluixar abans d'hora, però ell va seguir aquest camí dreturer. L'avantatge, penso, i l'interès d'un home de Carrasco i de la proposta que fa pel seu país és també una mirada curiosa, una mirada tant esperançada amb el país com crítica amb el país. No es creu que Catalunya tingui totes les virtuts acríticament, no. Catalunya, per l'estima que li té, és un país que ha de millorar. I si té defectes, s'han d'explicitar. I si el polític, com ell ho diu, també té defectes o no ha actuat correctament, també ho ha d'explicar a la ciutadania. I això, ara i a des, ja saben vostès que no és massa freqüent. I em vaig apropant una miqueta al títol del llibre, Quin pensament i quina acció. Un pensament que no és l'usual en aquells anys convulsos de la República. Pensa, avançant-se als grans corrents polítics de la Catalunya de la postguerra mundial, en un republicanisme per a tothom. Un republicanisme que serveixi l'industrial, el treballador, la dona, el mossèn, el dirigent sindical o el director d'un banc. La república no és una etiqueta política, sinó és una forma correcta, amb llibertat i civilitat, de governar-se les persones. Aquesta és la proposta de Carrasco. Una democràcia de qualitat, a la recerca constant i millorant contínuament la voluntat d'aprofundir en els drets dels ciutadans. I un independentisme com un projecte d'inserció de la nació catalana en la humanitat del planeta. La independència no és per encastellar Catalunya, encastellar Catalunya és una cosa estranya, però encastellar, de fer un castell de Catalunya, sinó de portar el que té de Catalunya a la, de bo i d'important a la civilització universal. I evidentment Carrasco és un catalanista radical. És un catalanista radical, si vostès volen, abrandat, certament abrandat, perquè trobant els llibres, com la Rosa Maria ha anat citant, trobaran sovint fragments de la Santa Espina, som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Va repetint-ho, i ho pot fer amb un míting al Clot o al Congrés de Diputats. No se n'està de repetir aquest primer fragment de la magna peça d'Àngel Guimerà. Però també no s'està també de repetir una altra cita del seu estimat Enric Prat de la Riba. Petita o gran, Catalunya és l'única pàtria nostra. I això també periòdicament li surt pam, la falca. Per tant, és un catalanista que creu a mig camí, també és curiós, entre Prat de la Riba i Macià, que amb la voluntat expressada en referèndum de la ciutadania de Catalunya no s'hi pot jugar. El polític no pot opinar quan té un mandat. El polític ha de fer executar el mandat. Si no vol complir el mandat, ha de fer allò que han dit tan sovint en el nostre país, un pas al costat. Ell el pas al costat li van fer. El van excloure de minoria catalana perquè va dir jo he vingut amb aquest mandat i minoria catalana en aquell moment no va aplicar el mandat del poble. I ara vaig cap a quina acció fa Carrasco. Ara ja no es deu portar això, però quan nosaltres érem jovenets teníem la idea, que ens venia molt de la veïna República Francesa, que els bons polítics francesos eren els que havien passat
per tots els escalafons de l'administració pública. Jacques Chirac, començant pels ajuntaments, després una direcció general amb un ministeri, ser ministre, tot començava per l'administració pública local. I Carrasco fa aquest recorregut. Té responsabilitats, començant per la Lliga Espiritual d'Armaia de Montserrat, passa de ser regidor, passa de ser conseller de la Generalitat, passa a ser després diputat a Corts, als Corts Constituents, i passa a ser ideòleg gairebé i principal dirigent o dirigent més conegut d'Unió Democràtica de Catalunya. És allò que en diem normalment, amb el llenguatge podríem dir facetiós d'una determinada generació de catalans, fa tots els papers de l'AUCA, tots els papers de l'AUCA, de l'administració local, al legislatiu, a l'executiu, a la creació de pensament polític. I sent un polític, òbviament i manifestadament catòlic, té una consideració específica que el singularitza molt, i és que és un polític especialment crític amb la principal força que convolava els catòlics catalans de l'època. És molt crític amb la Lliga Regionalista. La personalitat temperada, pacient, afable de Manuel Carrasco i Formiguera només té una excepció, i és quan parla de la Lliga. De l'any 20 a l'any 36, la Lliga és per ell el gran fracàs del catalanisme. Els grans traïdors, Enric Prat de la Riba, i aquests fracassats i aquests traïdors, Carrasco, fins que pot parlar lliurement en el seu país, no els ho perdona. I vaig acabant. Carrasco també és un polític que preveu el paper de la dona en la República. És un diputat que vota a favor del vot de les dones en la Constitució de la República Espanyola, cosa que algunes esquerres en aquell moment no fan. I des d'Euskadi pensa que quin ha de ser el paper de la dona en la futura política catalana. I incentiva a les dones a participar en política, i incentiva a les dones a formar-se políticament ara que elles seran electores en la República i tindran reconeguts plenament els seus drets com ho són els homes. No em voldria allargar més. Simplement assenyalar que la utilitat del llibre, ara ja podríem dir, ara ja estic, la crema ja comença a fer xup-xup, per tant, si comença a fer xup-xup ja em diuen que l'he d'emplatar, per tant, estem en la fase d'emplatació del procés, si em permeteu. En el llibre què hi trobarem? En el llibre hi trobarem un home que està, podríem dir, en tots els saraus, si em permeten, poseu entre cometes, de la política catalana del moment. És el centre de tot, o sigui, i en aquella època és el centre de la política, i vol dir també ser el centre de totes les tensions nacionals, socials, polítiques. I també ens permet, a partir dels seus ulls, mirar una mirada que no és clement, que no és simpatitzant, que no és atemperadora de la Catalunya republicana. Ell mira la Catalunya republicana, se la mira, és republicà i és catalanista, però no sempre veu que les solucions que prenen les dues forces principals, la Lliga i Esquerra, són les millors pel nostre poble. Al cap i la fi, al cap i la fi, si vostès s'ho miren tot plegat, jo em penso que Manuel Carrasco i Formiguera, que hauria pogut tenir, com Francesc Macià, un futur còmode, sent un bon pronoi de la Lliga Regionalista, no va anar per aquesta via. I amb la família, quan anem amunt i avall i ho comentem, penses que un pare de família amb 8 fills, sempre tenint el risc del pa que s'hi donava amb les reaccions de l'estat espanyol sobre els catalanistes i els independentistes en especial, això deuria tenir
un rau-rau interior molt significatiu, una temença cap al futur molt significativa, que mai es trasllada en els seus discursos. Aquest és l'home que jo he intentat reflectir, de donar-li la seva veu, i com deia Blaise Pascal, doncs, evitar allò que passa, que si no li dones la veu es manifesta un altre cop la repressió. Donar la veu és donar llibertat a les persones, i donar la veu a Carrasco és recuperar el seu testimoni. I que no ens passi, com deia Elie Wiesel, Premi de la Pau, que els pobles que han passat un procés de genocidi, si s'obliden els seus referents, no només moren ells, sinó gairebé mor el poble, o morim tots plegats a partir del seu exemple dues vegades. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Duran. Jo li estava comentant a la Rosa Maria, oh, com m'agrada. Moltes gràcies també, senyor Martí Carrasco. No? Bé, obrim el torn de preguntes o de comentaris. Sí, Raimon. Sabem com les gasta algunes persones de l'Església Catòlica. Tenim un Rocco Varela, tenim un Cañizares, tenim una sèrie de persones que voldríem tots oblidar. A mi m'agradaria que m'expliqués si el nacionalcatolicisme d'aquella època va fer prou per salvar-li la vida al patriota. Aviam, el departament és que el llibre el que cobreix és, podríem dir, l'obra de Benet i Reguer, cobrien especialment la seva vida i el procés, amb el resultat que tots vostès coneixen. I jo m'he dedicat, podríem dir, en el moment del procés, quines són les seves manifestacions encara en el procés, quan ho pot fer davant del Tribunal Militar. Si veiéssim la proposta política que ha presentat durant de l'any 16 fins a l'any 36, amb llibertat, Manuel Carrasco i Formiguera, podríem veure dos aspectes. Primer aspecte que veuríem és que segurament la proposta de Manuel Carrasco i Formiguera era la més radicalment denunciadora del règim franquista. Per què? Perquè posava al mirall la seva visió de la fe catòlica. Ell, que havia estat criticant contínuament els catòlics que feien de la seva fe un negoci o una tasca excloent, els posava davant del mirall. Primera, podríem dir, constatació. Segona constatació. Carrasco volia Catalunya lliure, però en el bàndol republicà Juan Negrín volia la mateixa Espanya unitària que Francisco Franco, o gairebé. Per tant, una altra radicalitat d'enfrontament amb el règim que l'anava a fusellar. I tercera, confiar sempre en els drets de les persones, confiar sempre en el dret i en el seu procés. Carrasco veia com el dret era bafat i trepitjat. Per tant, en el procés hi ha una radicalitat d'enfrontament vital i ideològic entre allò que rep i allò que ell defensa. I una altra cosa que em sembla particular, i és que quan en una part de l'acusació a Carrasco se l'acusa de dos aspectes que li semblen al Tribunal Militar execrables, tan execrables que per això t'han de fusellar. Primera, que ell sigui la persona que demani la restauració de la Generalitat de Catalunya i que ell sigui la persona que Barcelona demani que els carrers siguin retolats en català. O sigui, podríem dir gairebé que Carrasco és afusellat perquè demana rètols en català.
Per tant, va fer molt la jerarquia per salvar-lo. Segurament s'haurà de fer una investigació que jo no he fet, perquè jo parlava del Carrasco viu, l'altre dia de la font d'aigua viva, però al Vaticà suposo que hi hauria més informació per poder resoldre aquesta pregunta que vostè em fa. Però sí que es veu, podríem dir que jo considero que la proposta de Carrasco i la proposta del règim són antitètiques, incompatibles per essència, per radicalitat. I sobretot, jo no, això no ho puc demostrar, però, i em sap greu dir-ho, però em penso que també podia ser que molts catòlics el volguessin veure afusellat perquè els enfrontava massa les seves contradiccions. I a vegades, en aquests conflictes, les contradiccions es resolen d'aquesta manera expeditiva. Sí. Sense pretendre contestar, en fi, ni corregir el Lluís ni donar una resposta més encertada en relació al que vostè pregunta, jo el que li puc dir, pel que jo conec, és que les personalitats de l'Església evidentment van actuar. I si van actuar, el que no conec és si van actuar per iniciativa pròpia o a instàncies de la família. El que sí que em consta és que l'àvia, ajudada dels amics d'Unió Democràtica, va impulsar, interessar-se per fer gestions per salvar-li la vida. Davant del cardenal Gomà, que era, no sé si l'expressió és correcta, primat, no?, de Toledo, era la màxima autoritat de l'Espanya Nacional i molt pròxima al govern, i aquest pressionat també pel cardenal Verdier, que era de bisbe de París, també en l'arxiu Vidal i Barraquer també hi ha alguna constància d'alguna actuació. Però jo la impressió que tinc ara, això sí que és una afirmació que no sé fins a quin punt seria certa, aquestes personalitats van actuar a petició o a instàncies de la família o de personalitats que van interessar-se. I el Vaticà també consta, també hi ha constància, això l'Hilari Reguer també se'n fa ressò, de que va fer actuacions o fer arribar peticions davant del govern d'en Franco interessant-se per la solució del Carrasco, per tractar-se una figura des del punt de vista catòlic o cristià destacada. El que és evident és que aquestes gestions, la intensitat que tinguessin, van resultar insuficients no es van atendre per part del general Franco, potser per aquesta incompatibilitat que assenyalava en Lluís. Però sí que es van fer, però sí que no van ser suficients com per salvar-li la vida. I no se sap exactament amb precisió fins a quin punt i amb quina intensitat es van arribar a fer. L'Hilari deia que està pendent que hi hagi una resposta de l'Església respecte al Carrasco. El Carrasco va donar la cara, o va defensar l'Església, i l'Església, en la seva opinió, encara no havia defensat prou en Carrasco. Aquesta és una cosa que potser caldrà profunditzar-hi. En tot cas, des de la família, no amb ànim de criticar ni de jutjar ningú, sinó simplement de conèixer millor la història, en veritat. Però sí, que es va fer, però es devia fer, però no es va fer el suficient com per aconseguir un canvi d'actitud per part del règim del Franco. Una qüestió menor, però que sí que és curiosa de constatar, és que hi ha una persona que és constant en els dos processos principals, el de l'any 22 i el de l'any 22-23, 37-38, i és tinent i després ja és comandant. I el tinent Lorenzo Martínez Fuset apareix en el procés de l'Estevet, ja formant part del tribunal, i és la persona que dona l'enterado, perquè és el cap del gabinet jurídic del Caudillo,
de la sentència de mort de Carrasco. És una d'aquelles casualitats que, podríem dir, la mateixa persona te la trobes en el primer procés i en l'últim fent la tasca en un cas jurídica i l'altre gairebé, no sabem si jurídica, però si administrativa. Una pregunta més? Imma? La meva pregunta està una mica relacionada també amb el que comentades, però actualitzant, no? Quan tu parlaves de la restitució de la figura de Carrasco, sí que és cert que hi ha hagut diversos llibres que s'hi han referit, no? Però a l'hora de la veritat, m'agradaria que m'expliquessis, perquè potser em costa una mica entendre com que des de la democràcia ençà, doncs que a part d'aquests llibres, diguem-ne que públicament no és que s'hagi fet una gran cosa, no? Vull dir, no el coneixem amb ell. Últimament, no sé si amb ell li han dedicat mai cap any, últimament estan dedicant anys a molts personatges, suposo que quan torni a tocar igual li tocarà amb ell, però a mi m'agradaria que em diguessis una mica per què la seva figura i per què tots sempre hem pensat bàsicament, no? O s'ha donat a conèixer el Carrasco home de fe, home catòlic i polític d'un moment determinat, però la part independentista pràcticament no se n'ha parlat. I bueno, bàsicament això, que ara ja m'anava a enrotllar massa. Gràcies, Imma. Sí, penso que Carrasco és, bueno, fins fa relativament poc, el pensament de Carrasco i la seva acció política doncs ara pot ser més coneguda. I per què no ha estat prou coneguda? En primer lloc perquè aquest país té un cert dèficit de coneixement aprofundit dels seus personatges, no? Ara sí que coneixem la biografia de Francesc Cambó, ha estat més coneguda la biografia en diferents aspectes de Lluís Companys, però encara, per exemple, no tenim una bona biografia completa, tranquil·la, serena, ben contrastada de Francesc Macià. No la tenim. Primera constatació. Segona, i si anéssim parlant, doncs gairebé tenim més forats que peces en el seu lloc, i les peces principals, en algun cas, no hi són. Prat de la Riba no té una bona biografia, no hi és. Primera constatació, manca de biografies. Segona constatació, deia Josep Maria Muñoz Lloret l'altre dia al Temps que costa vendre revistes d'humanitats, no? Costa vendre revistes que et plantegin els conflictes en el temps, en llarg termini, amb diferents versions i amb diferents procedències. Carrasco té un defecte de naixement i és que no és classificable en cap lloc, i si a la gent li agrada ara doncs dir aquest és això, aquest és allò, com si fossin peces intercanviables d'un mecanisme mecànic, no? Doncs Carrasco, per entendre'ns, no és adotzenable a una definició fàcil. Un independentisme específic, que no és l'independentisme corrent en l'època, un catolicisme específic, que no és malauradament el catolicisme corrent en l'època, un republicanisme que no és el republicanisme popular, hereu del republicanisme federal, de les relacions amb l'obrerisme, tampoc és aquest, i una proposta social també molt mesurada i avançada. Per tant, qui vulgui tenir una visió fàcil de la República, amb Carrasco, per sort, no la té. I això és el seu gran avantatge. Trencar esquemes, plantejar preguntes, resituar coses que es donen percebudes i que ja creiem que són fàcils d'entendre. Doncs no, senyor, són més complicades, i Carrasco ens fa un camí clar i entenedor per fer veure la complexitat de la Catalunya republicana. Això és important, penso jo. Alguna aportació més? Doncs sí, una altra, la Imma. Ah, em sembla que no pots, eh? Quan vàrem convocar aquest acte, ens preguntàvem la vigència del seu pensament. Sé que n'heu parlat una mica, però no sé, quatre exemples de la seva visió. Probablement els tenim tots molt al cap, no? Però m'agradaria sentir-los de la teva boca. Un detall tan important com ha dit la Rosa Maria.
preveure que Barcelona ha de tenir, ara no posem els límits, no posem els límits, però vull dir que ha de tenir un aeroport com una ciutat europea important, i això ja ho veu ell. I per tant, preveure que l'aviació comercial serà un sistema de transport important pel desenvolupament econòmic, però això és només un detallet, de les societats. Vigència de Carrasco. Primera vigència. Preveure que el millor antídot contra el trencament, i en aquella època era el cop militar, el sabre o la bomba, és un estat social, efectiu, i que pugui tenir unes polítiques econòmiques dinàmiques i per incloure aquell món obrer en aquella època que no volia participar de cap manera en la política de l'època, m'estic referint al moviment llibertari. I això fer-ho com? Amb els instruments que bona part de la democràcia cristiana europea, els partits laboristes i els partits socialdemòcrates i partits socialistes van implantar a Europa, quan es refà a Europa després de la Segona Guerra Mundial, i per constituir el que entendrem nosaltres la nostra estimada Europa de drets i llibertats i estat del benestar. Això és som hereus d'aquesta gran intuïció i ens marca la nostra vida a la Unió Europea. Segon, la reivindicació de més drets per a la ciutadania, no, jo penso que no és una proposta que s'acabi en un programa electoral, sinó en una intervenció dels experts, dels juristes i de les bases per anar sempre anar guanyant drets, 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 i no limitar-se a les estructures dels partits en una època de la Catalunya republicana que el capdillatge i el lideratge era incontestat. Per tant, cosa important també, garantir més drets per a la ciutadania, garantir el respecte a la ciutadania. Jo penso que l'altra també és important, aquesta idea, i torno a repetir, la conjuminació entre consciència nacional i voluntat col·lectiva. Torno a repetir. Tenim una consciència nacional. Què en fem de la consciència nacional si no és per portar la nació a la seva plenitud? Per tant, normalment, a l'Europa occidental és a constituir-se en estat sobirà. Si no lliguem aquesta consciència nacional a la voluntat d'aconseguir-ho, em sap greu dir-ho, ja ho he dit unes altres vegades, ens trobem en uns jocs florals permanents. Dos, fem una consciència col·lectiva desnacionalitzada. Ens podem trobar que el moviment independentista decideixi que, com que no té consciència nacional, ara resulta que hem d'anar cap a un altre camí, que la independència de la nació no era tan prioritari. Home, doncs llavors a què estem jugant? Per tant, aquesta doble relació, consciència-voluntat, indestructible, commutativa i bilateral, que diria Pi Margall, doncs és una herència que em penso que és que cal tenir en compte pel futur. Vaja, i per sort hi ha una diferència que no cal que repetim, i és però sí que cal reivindicar totes aquelles persones de totes les procedències polítiques que van donar la seva vida pel país en un país democràtic i normal i un país decent, sempre se'ls recorda i sempre se'ls homenatja. Sigui president de la Generalitat o sigui el president de l'Ateneu de la Cantonada, també ens incentiva aquesta mena de restitució de la memòria col·lectiva de tots els catalans que van defensar el seu país. Penso que és un deure que tenim i que no apliquem, francament. Bé, doncs, moltes gràcies a tots els assistents a la taula. Jo crec que avui marxem més rics en coneixement i amb molts elements de reflexió. Moltes gràcies a tots per haver vingut i ens veiem en una altra ocasió. Bona nit. Tranquil·la, com que jo tinc sempre una apuntadora, dilluns, Imma, m'ajudes? Fem la conferència de 170 anys al Círcul amb el títol La Guerra Civil. El Círcul i la Guerra Civil. Us esperem a tots a les 8 del vespre i dilluns que ve.